El cadet del CAC 7 Balomano Granollers ha viscut un cap de setmana intens. Els d'Arnau Ortuño han disputat aquest dissabte al matí a Sant Cugat la repetició dels 24 minuts que s'han hagut de repetir de la final del Campionat d'Espanya amb el Barça. Després que el club granollerí presentés un recurs per impugnar la victòria als Blaugrana en la final de fa una setmana per un gol adjudicat erròniament a l'equip de David Aguilar, els d'Ortuño han hagut de disputar aquests 24 minuts de la final, començant amb un marcador de 17-15, favorable al Barça. Uns minuts que han estat intensos i on els granollerins han tingut les seves opcions, tot i que al final el Barça s'ha acabat imposant per 31-27. I per si no fos poc, a l'endemà l'equip ha hagut de jugar un partit crucial de la Copa Catalana amb el Palau Tordera. Un partit que els d'Ortuño han començat freds, però que s'han acabat emportant per 43-38. Era un partit complicat perquè veníem d'ahir lluitar els 20 minuts de la final del Campionat d'Espanya que ens faltaven per jugar, on hi va haver, bueno, com et pots imaginar, doncs va ser un partit molt, molt, molt intens, tant d'emocions com de físic, i doncs, jugat just el dia després el partit de Copa contra el Palau, que és un equip que ens ha costat a la Lliga i a la Copa, sabíem que seria complicat, doncs veníem una miqueta amb aquesta por d'ahir haver donat tant i avui doncs, a veure si podíem estar a l'alçada i doncs, per sort, després d'una no gaire bona primera part, doncs, crec que hem aconseguit posar-nos per davant al marcador i estar una miqueta més còmodes amb la defensa. Després d'un bon inici del Palau Tordera, que s'ha mantingut per davant amb una renda de 2-3 gols en els compassos inicials, el CAC 7 Balomano Granollers ha pogut capgirar la dinàmica i ajustar la defensa, aconseguint una victòria que els classifica per la final. Ha estat un partit, al principi hem començat perdent, molt ajustat, llavors darrere la mitja part i ens hem posat davant pel marcador. Avui hem sortit 6-0, normalment estem acostumats a treballar 3-2-1 i la tenim més ben entrenada. Avui hem provat 6-0, ha sortit bastant bé i bé, finalment hem acabat guanyant de 5 i un bon partit. Ara a l'equip li queda pendent encara un partit ajornat de Copa Catalana amb el Bordils. I el proper diumenge 11 tancarà la temporada amb la final d'aquesta Copa Catalana amb el club handbol Sant Andreu a Barberà del Vallès.